Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic i nou Opel Zafira. Two, three, your heart start beating. Your room stays quiet, heart inside, I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love you. Oh. Ara passarem a analitzar l'interior d'aquest nou Opel Zafira. Li donarem el contacte. Després, els seus elevalunes són totalment automàtics, tant els de davant com els d'enrere. Tenim un volant de cuir, multifunció, amb el limitador i control de creuer adaptatiu, i de seguretat també tenim el control d'angle mort. I després també tenim el Bluetooth per contestar les trucades. En quant a la pantalla i tot el seu sistema IntelliLink i el sistema OnStar, us ficarem un enllaç en el que ja us vam explicar aquest sistema en l'Opel Astra, perquè el pugueu mirar. Continuant per aquí hi trobarem el climatitzador automàtic, el canvi de 6 velocitats, situat a una posició molt còmoda, i aquí trobarem el fre elèctric. I ara us passarem a analitzar els múltiples espais per deixar objectes que té aquest nou Opel Zafira. A les portes, tant al conductor com a l'acompanyant, tenim un ampli espai. Després tenim aquest espai bastant gran. Tenim un portaulleres molt ampli. I aquí tenim molta modularitat d'espais. Hi trobem aquí un petit espai. Després tenim en els de posabraços aquest espai forrat per protegir els nostres objectes i que no es ratllin. Que podem desplaçar per situar la posició el més còmoda possible per poder viatjar de la millor forma, i podrem moure-la. Aquí tenim dos portallaunes, portabegudes o botelles, amb un cendrer, que el podem traure o canviar d'espai. I aquí no és tot. Més a baix hi tenim aquest molt ampli espai. La veritat és que en quant a espais, aquest Opel Zafira està perfecte. Tenim molts espais per deixar-hi objectes. Continuant per aquí, hi tindríem la guantera de l'acompanyant. Aquí baix, als peus de l'acompanyant, hi trobaríem aquest pràctic espai. I finalment, destacar els acabats molt premium d'aquesta versió Excellence del nou Opel Zafira. Ara passarem a analitzar les places d'enrere d'aquest nou Opel Zafira. Tenim 3 seients, també en un acabat en pell, microperforat, amb 3 reposacaps, anclatges ISOFIX,
I aquests seients ens permeten una gran modularitat. Podem moure les banquetes fins on vulguem i també podem inclinar. Podem ficar-les en diferents posicions segons les nostres necessitats. I també podrem abatre'ls. Després, continuarem amb espais per deixar-hi objectes. Com veureu aquí, hi trobarem un espai per deixar-hi llaunes i un altre espai per deixar-hi objectes. Aquí hi trobarem una sortida de ventilació, al igual que a l'altra part. I després, en quant a espais per deixar objectes, hi trobarem aquestes bosses molt ben acabades. Aquest pràctic és espai que ja us hem ensenyat quan hem analitzat l'interior de davant. Aquest cofre bastant gran, la veritat, ens ha agradat molt. I aquí tenim una toma de 12 volts. I si em posés en una posició còmoda per viatjar, la veritat és que en quant a espai puc estar ben situat, ben sentat, el seient em recolleix bé, i espai per a les cames i per estirar els peus i tot, la veritat és que em sobra. Tinc moltíssim espai, tenint en compte que el conductor tingui una posició còmoda per poder conduir. Després, amb el reposacaps, aniré molt ben subjectat, i en quant a espai, al sostre, me sobrarà molt d'espai. Per tant, podré viatjar molt còmodament en aquest nou Opel Zafira. Ara passarem a analitzar la tercera fila de seients d'aquest nou Opel Zafira, ja que aquest nou Opel Zafira, concretament en aquesta versió, hi tenim 7 places. Bé, ja estic en una de les dues places, d'enrere. També tenen cuir, dos reposacaps. Ara posarem bé el seient de la segona banqueta per veure l'espai que ens queda. Doncs com veieu, toco a dalt i a les cames faig una mica just. Però us dic, tal com us vaig dir en un altre anàlisi, la tercera fila de seients és per a recorreguts ocasionals, si sent adults, i aniria més indicada per al transport de nens. Ara passarem a analitzar el maleter d'aquest nou Opel Zafira. Però abans us ensenyarem que té molts de sensors d'aparcament. Com veieu, aquí tenim el maleter amb les eines i el gat, amb algun anclatge. Ara batrem els seients de la tercera fila i així obtindríem un espai de 650 litres.
abatint tots els seients, la tercera fila de seients i la segona fila de seients, obtindrem ni més ni menys que 1.800 litres de capacitat. Ara passarem a analitzar el motor d'aquest nou Opel Zafira. Com veieu, tenim un bloc motor de 2 litres CDTI Ecotec i tota la seva potència és de 170 cavalls. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest nou Opel Zafira. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, ho compartigueu i us subscriviu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.